Primer, abans de començar, doncs, i evidentment de la formació, agrair a tots vosaltres que avui heu dedicat una mica del vostre temps, que sempre és escàs i sempre és necessari en aquesta formació de startup. Nosaltres som un projecte que treballem per ajudar els emprenedors i emprenedores del territori rural de Catalunya a tenir eines i a millorar les seves competències a l'hora de poder afrontar el repte que és ser un emprenedor en un entorn com és el del món rural, que té les seves característiques i que té les seves idiosincràsies, no? I bé, nosaltres aquestes formacions les planificam mitjançant unes diagnosis, unes enquestes que fem cada any als nostres emprenedors líder, que són la gent que participi del projecte i que té rep algun ajut per part de les entitats que treballen en fons europeus a territori rural, i a partir d'una mica d'aquesta sintetització d'informació que ens donen les diagnosis, projectem i planifiquem aquesta formació. I aquest és un resultat del que és aquesta tasca de síntesi de necessitats formatives, no? Aquestes diferents jornades amb eines digitals post-Covid, orientades per un costat a facilitar-vos tot el que puguin ser mecanismes i eines de gestió d'una forma que us facilitin i us optimitzen el vostre temps per aconseguir rendibilitzar la vostra feina i el vostre esforç des del punt de vista intern, gestió interna del temps, d'objectius, optimitzar l'ús de gadgets i d'eines que internament us ajuden a optimitzar-ho, tota aquesta qüestió més interna, i després, evidentment, també tota aquesta possibilitat de visualització i de presentació externa que poden tenir les eines digitals, webs, xarxes socials, mailing, totes aquestes eines que després són les que a vosaltres us fan dialogar amb el vostre entorn, tant de consumidor com a vegades també amb altres proveïdors o amb altres emprenedors que també compartiu el vostre temps. Jo, per la nostra part, com a coordinadors del projecte de Startup Rural, res més. Només dir-vos que aquesta és una acció que forma part del projecte de Startup i que està finançada pel Departament d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació, conjuntament amb el Fons Europeu Agrari de Desenvolupament Rural. A més, també rebem el suport de la Diputació de Tarragona com a ens de territori que ens dona ajuda en aquest tipus d'accions, d'acord? Per la meva part, doncs, no m'extenc més. Ara ja passo a l'equip d'en Josep Baget, d'Urroc, i deixo que ells comencin i que arrenquem amb aquestes jornades que esperem siguin profitoses per totes vosaltres i tots vosaltres, d'acord? Moltes gràcies. Molt bé, Antoni, moltes gràcies. Jo us presento a la Paula, que la teniu per algun lloc de per aquí, i a la Mont, que també està per algun lloc de per aquí. Hola, bona tarda a tothom. Us farà la formació, l'explicació, i la Mont també està per si hi ha qualsevol problema tècnic, dificultats, que tingueu problemes amb el xat, podeu enviar-li missatges i preguntar-li si hi ha alguna cosa que no funciona o el que sigui. I d'alguna manera, però aquí la persona que us donarà tot el coneixement és la Paula, que ja veureu que en sap molt, i a partir d'aquí començar a posar-nos en marxa, que tampoc tenim molt de temps i hi ha molt de contingut. Doncs comencem. Soc la Paula. A YouRock soc l'especialista en ventes i màrqueting, juntament amb la Mont. La Mont porta més la part de màrqueting, jo porto sobretot la part de ventes i comunicació. I serem nosaltres qui farem aquestes sessions, ja que tenim molt d'expertise en tot això i creiem que us podem ajudar. El que sí que hem de tenir en compte és que són sessions curtes, farem un repàs de moltes aplicacions i conceptes. No és ben bé una formació d'aplicacions, haurem d'anar una mica ràpid, hi ha bastant material i bàsicament es tracta de conèixer tècniques i eines. Llavors, si es vol aprofundir més, no hi ha cap problema, podeu contactar amb nosaltres i nosaltres us ajudarem en l'aplicació de qualsevol d'aquestes eines. Llavors, nosaltres en proposarem unes que són amb les que treballem i quan fem consultoria les que normalment ensenyem perquè són fàcils, són dinàmiques i moltes vegades són gratuïtes. Però si vosaltres en teniu i les voleu compartir, endavant, perquè també ho sabrem nosaltres, que com que aquest món tecnològic va tan ràpid, a vegades també ens enclem molt i no avancem en trobar noves propostes i potser ens podeu ajudar. I ja està, llavors començarem amb bàsicament
la pregunta que és. Només us vull demanar una cosa. Que em poseu en el xat, perquè ho rebi tothom, en quin sector treballeu, per tenir una idea per començar a fer aquesta formació. Sabeu tots com funciona el xat? A veure... ja començo a veure. Hostaleria, agroalimentari, sector turístic, restauració, molt bé. Vale. Agricultura i economia, venda directa, d'acord. Forner, restauració, turisme, casa rural. Vale, artesania, hoteler, turisme i coworking rural, molt bé. Web de joguines. Val, m'ho aneu deixant aquí, jo també aniré mirant. I com que som molts és una mica complicat presentar-vos, però ara sí que us demanaré que quan vulgueu dir qualsevol cosa traieu el micro i ho digueu en veu alta, perquè així serà dinàmic, no farem un per un perquè som molts, però així serà una mica més dinàmic. Llavors, el que us volíem preguntar és quines eines virtuals feu servir des que us lleveu fins que aneu a dormir? Així, traieu el micro i aneu llançant eines virtuals, tant personals com laborals. Sense por. Jo, per exemple, només de llevar-me l'Instagram i el correu electrònic. Instagram per plaer, de nivell personal, i el correu electrònic laboral ja quan em faig el cafè. Instagram i mail. Vale? WhatsApp, Telegram. WhatsApp, Instagram, el mail, todo. Al final estás con todo conectado durante todo el día. Vale. També el WhatsApp. WhatsApp. Vale. El siti, també WhatsApp, mail, Facebook. Vale, Facebook. Igual també. Instagram i correu. Vale. Bueno, més o menys tots fem servir el mateix. Així que tampoc no hi ha ningú que de moment faci servir més eines que jo, que estic connectada a tot i la Mont també perquè portem tota la comunicació de la companyia i així més o menys ja ens entendrem. Beneficis i inconvenients de les eines digitals a la feina. Què creieu que diferencia el fet de tenir eines digitals en el món personal i a la feina i que després de la pandèmia entenc que, òbviament, tothom s'ha hagut de posar les piles amb les eines digitals. Quins inconvenients o beneficis els hi considereu que tenen aquestes eines a nivell laboral? Hi ha una cosa que segur que me la direu i si no us la diré jo i tots estareu d'acord amb mi. Jo no veig cap inconvenient, jo li veig avantatges, per exemple, en Instagram, perquè és un canal d'informació als meus clients instantani. Jo ho vull dir així. Algú veu algun inconvenient? Jo no faig servir la meva vida familiar amb la d'empresa. O sigui, jo si vaig d'excursió no foto l'Instagram de l'empresa, perquè tampoc tinc ni Facebook personal ni Instagram personal. Si vaig a córrer, no sap ni Déu. Ho fa així i ja està. Jo penso que una mica de perill sí que té tot, perquè al final estàs online, si utilitzes l'Instagram, el WhatsApp, doncs digues, és una altra cosa. Però quan estàs en un medi públic, al final estàs expost també als atacs de cibernètics, el que algú et pugui, no sé, agafar el telèfon i agafar els teus contactes i coses així. O sigui, hi ha una mica... Està molt bé el món d'internet, però també té un perill. És això el que veig jo. És una mica, Ja penso que coincidireu amb mi. Hi ha dues coses que beneficis en té molts, òbviament. Estàs connectadíssim amb el món, tothom pot arribar a tu de forma molt fàcil. Hi ha 1000 d'eines per arribar a tothom a qui vols arribar, però penso que hi ha dos inconvenients amb els que jo em trobo i amb la Mont també, que quan ho preparàvem dèiem aquests dos pensem que són dos inconvenients que sobretot en sectors servei i són que el primer és que estàs exposat tant per coses bones com per coses dolentes. Després ja parlarem, per exemple, del Google Maps, de les valoracions que tu pots trobar del teu negoci a qualsevol lloc
I després una altra cosa que és molt important i tocarem en aquesta formació és el tema del temps. El temps que treus per fer una altra cosa per portar les xarxes i portar-les bé. És un inconvenient. Per què? Perquè al final hem evolucionat. És un canvi, no? Un canvi, no sempre els canvis suposa treure coses, sinó que molts cops significa avançar i evolucionar, no? Però sí que és veritat que nosaltres amb clients que tenim i així, quan fem tot això, sempre l'inconvenient és el temps. Ja, però jo el temps per portar bé les xarxes, d'on el trec? Perquè, clar, jo tenia una feina i ara, a més he de portar xarxes, no? Llavors, bueno, ho anirem comentant durant aquesta formació. Ara farem una petita diagnosi digital que també utilitzarem. No sé si vosaltres podeu... Espereu. No sé si vosaltres teniu aquí per enviar icones. Ho tenen? Ho teniu? Podeu enviar icones? Potser no, Està a la part de reaccions, a baix de tot. Exacte, les reaccions aquestes, com el OK o el down. Sí? Ho provem. Anirem a mirar, espera, que us posaré tots, que així us veig a tots, que si faig la presentació només veig el que parla. I anirem a mirar, d'acord? Un per un. Primer de tot, la meva primera pregunta és: com ha afectat la presència a internet derivada de la pandèmia? Amb això què vull dir? Hi ha gent que, i amb perdó, ha anat a hòsties, o sigui, de dir, m'he de posar les piles ja perquè si no em quedo enrere en el negoci. Hi ha gent que ja tenia aquestes eines i que el que ha fet és evolucionar i especialitzar-se en algunes tècniques o inclús en algunes aplicacions. Hi ha gent que no tenia res de presència i li ha costat molt arrencar perquè els serveis de màrqueting online estaven a tope i la inversió era molt alta i no tenien els recursos o no era el moment per invertir en això. Algú em pot dir alguna cosa, amb què s'ha trobat? Per jo també tenir una idea, perquè ho entengueu, a nivell de presència online, com esteu i per fer una formació durant tots aquests dies que sigui per vosaltres molt més enriquidora. Sense por. Bueno, jo personalment també treballo en un departament de màrqueting i comunicació, així que el tema d'eines i tal, més o menys ho conec. Llavors, personalment el que hem viscut és que arrel de tota aquesta transició és com que el Zoom està a l'ordre del dia, es generen moltes reunions amb proveïdors, nosaltres principalment. Llavors, potser moltes gestions que abans es feien per correu electrònic ara té més presència el tema de fer aquesta reunió, digitalment parlant, perquè com la reunió personal ja no la fas, doncs et trobes amb això. Almenys és el que li diguem nosaltres, la reunionitis, bàsicament, no? Total. Vale. Clar, sí, i al final també és això, valorar si realment aquestes reunions et fan perdre el temps o no, quines eines fan servir, uns fan servir unes eines per connectar-se, uns unes altres, etcètera, i sí que has d'estar molt al dia amb totes les aplicacions descarregades, etcètera. Algú més que hagi... Sí, Paula, perdona, que la Sílvia està escrivint pel xat perquè té molt de soroll, llavors deia que ja estaven online, però han millorat la presència de la web, els tipus de xarxes, vull dir... Exacte. Molt bé, no, al final també en parlarem del tema de la web. El tema de la web és molt important. Mira, nosaltres a YouRock hem aprofitat també aquest període de temps per fer un rentat de cara a la web, replantejar els serveis, per exemple, fer una web molt més, el que se'n diu user-friendly, que significa que un client vol entrar o qualsevol persona vol navegar per la web, li és molt fàcil trobar el que busca. I sí que és veritat que la web també ha sigut un top 10 durant la pandèmia a nivell de millores digitals. Ara el que farem és que teniu això dels icones, jo us posaré ja ho veureu, una imatge i m'heu de dir si vosaltres teniu aquestes eines o no les teniu
I si algú vol dir alguna cosa, doncs que la digui en veu alta, d'acord? I aniré fent reflexions. Correu electrònic. Tenim el correu amb el Gmail i el correu amb l'Outlook. Com aneu de correu electrònic? Bé? Tothom bé amb el correu electrònic? Tothom entén el correu electrònic? Tothom té el correu electrònic en el mòbil? Esteu 100% connectats en el correu electrònic? Llavors, l'altra pregunta és: teniu comptes d'email diferents, personals i de la feina, o quan feu qualsevol cosa doneu el mail de la feina? Jo, per exemple, ara he estat un temps treballant a un hospital i quan havia d'enviar les baixes la gent em donava el mail de la feina, perquè eren empresaris i donaven el mail de la feina. Ho teniu tot barrejat? No. Veig cares, però no les veig totes. A veure? No. Una riu? O no sé si és que s'ha equivocat. No, com és que... Doncs és molt important tenir correus electrònics diferents. Primer de tot, per un tema de privacitat. A veure, tinc gent que m'escriu pel xat. Sí, van dient alguns que sí i altres que no. Que tenen tot junt o separat. Jo he ficat, perdoneu, jo he ficat que no, però vull dir que no els tinc barrejats. Vale. Vale. És important tenir un correu per cada cosa, sobretot la gent que és empresària, té el seu propi negoci i són pocs a la companyia, o és ell sol. Encara que sembli una tonteria. És un tema mental i un tema de gestió del temps, ja ho parlarem, però és important començar a tenir aquestes coses separades també perquè el Gmail o l'Outlook et dona unes eines, que també les treballarem aquests dies, que serveixen també per compartir per un treball col·laboratiu. Llavors, sí que és veritat que tenir un correu de feina també fa que en el moment que tu vulguis desconnectar, puguis desconnectar. Però puc intervenir un moment? En el meu cas, el que em passa és que correus personals en rebo poquíssims. Sempre són referits a la feina. Per tant, jo el tinc barrejat perquè, no sé, hauria de comptar, 90% feina i personals molt pocs. Va per WhatsApp. Pensa que tu, tant a l'ordinador com al mòbil, pots tenir totes les comptes per separat i les pots tenir totes sincronitzades. T'arriben com si fos a la mateixa bústia, però tens cada correu per cada cosa. És també per un tema de seguretat, que a poc també tots els comptes portaran una doble seguretat. Sempre que tinguis dos correus et pots fer derivar uns correus a un altre lloc. Ja us explicarà també la Mona en una de les sessions com fer filtres en els correus. O sigui, hi ha tot de coses que fan que la teva vida sigui més fàcil i que millori la productivitat segons diverses coses que fas. Que no vol dir que el que jo digui jo, per exemple, perquè estic subscrita a totes les newsletters de totes les marques de roba que hi ha. Llavors, clar, si ho rebés tot en el mateix correu, seria allò un batibull i no contestaria res del que toca o sempre estaria borrant missatges. Llavors, és una manera de, no sé, amb la Mont tenim, igual estem subscrites a 12 newsletters, més o menys, l'altre dia vaig comptar que són de temes digitals. Llavors tens un filtre i no t'arriba tot. Jo en tinc el meu correu personal, però les derivo en el correu de feina, per exemple. Això ho parlarem. Que cadascú pot fer el que vulgui, inclús amb un mateix correu de feina, tenir aquests filtres que ja us explicarem y que no haya cap problema. Mira, Juan José diu, en nuestro caso hemos tenido página web hasta hace unos meses porque estábamos integrados en una cadena hotelera. Actualmente ya no estamos dentro de la cadena. Estamos aprovechando la pandemia para realizar una nueva página web, así como integrarnos en una central de reservas. Molt bé. I aprovechar Google Ads i altre... Molt bé. Sí. Al final és buscar aquest temps per millorar. La següent eina de la que us volíem parlar és el tema aquest de com ens ha dit la... Com et dius? Espera, no em surt el nom. L'Ada, em sembla. Vale. Ada. Hola, és que no ho veia. Estar connectats al 100% a les videoconferències. Llavors, no sé quina és la vostra eina preferida. Per exemple, nosaltres sempre treballem amb Zoom, però sí que és veritat que, clar, tenim clients que treballen amb totes aquestes eines. Clar, tot depèn amb la... Per exemple, quan tu fas en el calendari, quan tu reserves per fer una reunió, et surt el Google Meets de seguida. Hi ha molta gent que treballa amb Teams
I a mi em passa que al principi no sé què passava, que em connectava amb Teams i no em veien a la pantalla. Llavors, què és essencial? Com que sabem que tant clients com proveïdors com qui sigui que ens demani una reunió pot ser amb qualsevol d'aquestes eines i ens poden passar el link a l'últim moment, és preferible fer-te un perfil amb cada una d'aquestes eines, que és el Zoom, el Google Meet i el Teams, que es pot fer de forma gratuïta, et fas ja el teu perfil, ja t'ho deixes tot preparat perquè quan tinguis una reunió no et passi de ai, no em funciona la càmera, ai, no em funciona l'àudio, espera que vull compartir una cosa i no sé fer-ho, sinó que ja tenir tot preparat i això porta pocs minuts i això ja ho tens el dia que tens una reunió i no perds el temps el dia que tens la reunió. Una altra eina molt i molt important que per nosaltres és essencialíssima, que són les eines per poder compartir documents i informació. Google fa servir Drive, també es fa servir Dropbox, que no acaba de penjar per enlloc, però segur que el comprarà algú ben aviat. I després hi ha també el que fa servir Teams. Aquestes 3 eines per nosaltres són superimportants per tenir tota la informació de l'empresa. No sé si vosaltres treballeu cadascú també amb el seu ordinador i al final és el típic que intentes buscar una factura i no saps qui la té a l'ordinador i la van enviar i jo me la vaig guardar i la presentació de no sé què i les fotos de no sé quin producte. Llavors és molt important també tenir una bona gestió de totes aquestes eines. No només posar-ho tot, sinó que, per exemple, decidir quina nomenclatura es fa servir, quines carpetes farem per poder organitzar tota la informació, etc. Si vaig molt ràpid, m'ho digueu i ens parem en algun lloc si algú no coneix alguna eina. Llavors, xarxes socials. Com hem dit, estem pràcticament tots al 100% connectats a les xarxes socials i ara més que mai. Mira, la Sílvia diu, nosaltres fem servir Dropbox per emmagatzemar i Trello per compartir feines. Amb el Trello el parlarem amb la Mont. La pròxima sessió, Mont, o l'última? Sí, la propera. La propera sessió parlarem del Trello. Una eina molt interessant que nosaltres al principi la fèiem servir i des que ja vam trobar eines per gestionar-nos a nosaltres ja no el fem servir, però és una eina molt bona. Això respecte a les xarxes socials, ja m'heu dit tots més o menys les eines que feu servir. Considero que no s'ha d'estar a totes, sinó que s'ha d'estar a les que es pot estar. Nosaltres, per exemple, donem molta importància al LinkedIn. Per què? Perquè nosaltres treballem B2B, que vol dir directe a un professional, no contactem amb persones, sinó que contactem amb una empresa que contracti els nostres serveis per als seus treballadors. Llavors, fer servir l'Instagram. Sí, tenim Instagram, pengem coses, no tenim molta interacció, simplement tenim aquesta eina per tenir presència. A Twitter igual, tenim l'eina per tenir presència i a Facebook també, però com que no és el nostre client final, no és on hi dediquem més temps. Mira, el Juan José diu que, clar, el Dropbox i el Drive tenen capacitat limitada i arriba un moment que si vols augmentar la capacitat has de contractar. Exacte, nosaltres vam haver de contractar al final el Drive d'empresa perquè ens va passar això. Sí que és veritat que també coneixem empreses que fan servir diferents eines d'emmagatzematge per diferents coses. O sigui, per exemple, dius, no, doncs per foto surt més a compte el pagament d'ampliació de dades amb Dropbox, doncs tot el que són imatges amb Dropbox. Amb Drive algunes coses, o sigui, ho van combinant. Doncs això de les xarxes socials, s'ha de decidir una mica. Realment no pots estar tot arreu. Sí que és veritat que potser depèn del moment i del lloc on et trobis i del temps que tinguis, les pots fer servir totes o no. Nosaltres, ja us dic, per exemple, vam decidir que faríem servir LinkedIn. I la veritat és que al final ens va bé i és on hi dediquem més temps. El tema del Maps, que hem comentat abans. Teniu el vostre negoci publicat al Google Maps? Feu així i així us veig? Sí? Sí, molt bé.
Llavors, coses que s'han de tenir en compte amb el tema del Google Maps, amb altres clients i així que hem treballat també, són les següents. Revisar i actualitzar horari, sobretot els festius, que segur que us heu trobat, i sobretot amb gent d'hostaleria que truquen a la 1:30 per preguntar si està obert i esteu a ple servei i no es pot agafar el telèfon i no es pot fer res. Assegurar que la ruta i la localització és correcta, perquè així també és veritat que a vegades vas a algun lloc i si és per camins rurals o així, és assegurar-ho o bé descriure-ho, posar les indicacions. Tenir vinculada una web o una xarxa social està bé perquè al final dones molta informació al client i a vegades potser les fotos que pengen els clients no s'acaba de veure exactament com vosaltres voleu el vostre producte. Doncs és bo que tingueu, diguéssim, la vitrina que vosaltres voleu que el client acabi veient. Això, juntar fotos de qualitat i revisar la dels clients és important perquè a vegades sí que és veritat que potser no reflexa exactament el que a vosaltres us agradaria que reflexés del vostre negoci. També el tema de les opinions. Revisar aquestes opinions i contestar-les sempre que es pugui. Per què? Perquè sí que és veritat que, per exemple, l'altre dia una amiga em deia ostres, és que aquí a Girona la gent, jo visc a Girona, diu, és que aquí a Girona la gent no fa gaires, no escriu gaires opinions només de restaurants. Dic, ja, és que no hi ha massa cultura d'escriure opinions. Però què passa? Que acaba escrivint l'opinió la gent que té alguna cosa negativa a dir. La gent que té coses positives no les escriu i quan algú té alguna negatiu a dir, ho diu. Sí que hi ha molta gent que escriu coses positives, però al final tu quan mires una opinió som així, i anem a mirar també què hi ha de negatiu. Llavors sí que és veritat que si ho tens ben posat i ben ordenat i veu que hi ha una interacció amb la persona que té el negoci, doncs sempre ajuda a potser tenir més visites o al fet de que simplement el client, si s'ha de decidir, sigui un dels finalistes al vostre negoci. I després, sobretot, el telèfon o e-mail de contacte i que sigui un telèfon o un e-mail on o bé hi hagi un contestador si el client no pot contactar amb vosaltres, o bé a l'e-mail, per exemple, que hi hagi una opció que sigui una resposta automàtica i així el client queda tranquil que aquell e-mail ha arribat i contestar el més aviat possible. Passa que a vegades l'e-mail no és correcte i tu escrius i el correu et rebota, potser el client està intentant contactar amb el negoci i és impossible, doncs que no hi hagi el client desatès, perquè això també pot portar a una opinió dolenta simplement per algú que encara no has pogut ni oferir el teu servei des d'un inici. Una pregunta, perdona. Digue'm. Aquí en el Google Maps, nosaltres el nostre negoci el vam incloure, que és de les últimes coses que hem fet, però llavors, si el busques et surt, però determinadament, quan tu et poses a la població i a vegades veus restaurants o altres negocis, no surt. Val. Això és possible. Passa per diverses coses. Molts cops es fa el PIN, però el mateix Google Maps no coneix que allà hi ha un negoci. És a través de PIN. Sí, estava buscant i em van dir que és com que al negoci li faltava rellevància o li faltava opinions o li faltava... Exacte. Llavors, per aquests casos, el que és molt bo és agafar i dir mira, tots els que esteu aquí, agafeu, aneu aquí en el Maps i poseu que us ha agradat. O tota la gent que vingui en el negoci dir, sisplau, ens podríeu posar una opinió en el Maps? I és una manera de fer rellevant el negoci. Això és com tot, o sigui, és com quan comences amb qualsevol xarxa social, que a la que veuen que tens 2 seguidors, la gent no li fa cas, però a la que puges de seguidors, doncs la gent diu, aquest lloc estarà superbé. I potser realment no és el fet que tu t'estiguis treballant moltíssim les publicacions. Simplement és que és el boca-orella o el fet que la gent vegi que tens interacció. Llavors Instagram ho ensenya a tothom, si no, no ho ensenya a ningú. És una mica això. Llavors ells el que busquen és que hi hagi moviment. Mitjançant les opinions i poca cosa més. Totalment. És que inclús et dic més, no cal ni que escriguin, només que donguin estrelles del servei.
amb això ja generarà un interès. Després, una altra cosa que sí que té és que Google té un suport molt bo i tu pots escriure suport i demanar, per exemple, que et digui suport de Google exactament per què no surt aquest negoci. Potser et diuen, ostres, és que aquí no sabem que hi ha un local comercial. Si ens dius quin local comercial és o X dades, ells ho afegeixen a Google. De fet, Google el que li interessa és que els mateixos usuaris informin a Google. Els hi treus feina amb ells i a tu t'interessa perquè tu surts en el mapa. Llavors, si els escrius per suport del Maps, et contestaran i són ràpids, Google a contestar. Nosaltres hem tingut diverses coses a comentar amb Google del Drive i d'històries d'aquestes i també de Maps i és fàcil, i contesten ràpid. Paula, perdona. Digue'm. Lluïa una pregunta pel xat. En el cas de restauració, si contestar els missatges, si no, si només els negatius, comentar una miqueta això. Jo penso que s'ha de contestar a tot, no només els negatius, perquè els negatius provoca... O sigui, és el fet que tu t'afectin més que els positius. Penso que hem de donar molta rellevància a tota aquella gent que li ha agradat el servei i que ha donat bona puntuació al servei. Per què? Perquè gent que al final valora la feina i la gent que no, averiguar què ha passat i poder justificar-ho en el comentari. Sí que és veritat que hi ha molta gent que s'ho inventa, per exemple, i sí que és cert això, sobretot en negocis de restauració o hotels, que donen opinions negatives per al simple fet perquè és competència i li interessa donar feedback negatiu. I això sí que ens hem trobat i nosaltres hem tingut algun client que treballem molt la resiliència i coses d'aquestes i surten aquests temes. És important... No, jo volia fer una pregunta. Jo truco des de Falset, tinc un petit restaurant i el tinc en un carreró. I jo anava a dir amb això del Google Maps que al 100%, perquè resulta que, clar, quan tu poses dinar o menjar a Falset, amb les referències que tens, que en principi són positives, doncs encara et surtes de les primeres posicionades. En acabat, és allò que et busquen i et troben. Mentre que si és al boca-orella o si la gent ha de trobar, doncs em costaria. Per tant, jo des que tinc el Google Maps, la veritat és que dic, bueno, clar, m'he fet visible. Vull dir que en acabat al 100%. A més, el Google Maps té filtres i tu pots filtrar com per paraules, o sigui, al final, si la gent busca negocis o negocis al voltant de similars, que surtis, llavors sí que és veritat que això, si la gent posa opinions, de seguida es nota. I després, en principi, jo contesto tant les positives com les negatives. Sí. Has de donar les gràcies també als que t'ho diuen. Penso que és bo i llavors hi ha gent que pot tenir una experiència negativa per qualsevol cosa que el restaurant pugui assumir, perquè també pot ser, és a dir, no... Bueno, en principi et dones tu mateix compte quan el dia t'ha sortit bé, quan el dia que dius, avui he fallat amb això o amb allò, no m'havia de passar. Exacte. Llavors, bueno, està bé i la interacció amb el client sempre és bona. A més, que si al final tu tens l'opció de que la gent posi opinió, és bo que contestis, perquè al final tu tens aquesta eina per interactuar amb el client, no només per fer d'expositor, sinó perquè hi hagi una interacció. Llavors, quina eina més podem... No, anava a dir una altra cosa, que no ho he dit, però quan heu comentat que amb la pandèmia com ho havíem utilitzat, a mi la veritat és que m'ha servit molt per formar-me, perquè m'he apuntat a molts cursets, he buscat molt per Google i tal, i que a mi m'agrada la cuina i en acabat, doncs, a mi la veritat és que m'he entretingut molt i quan he tingut temps he disfrutat. La veritat és que també ha sigut molt positiu en aquest sentit. I després el senyor, bueno, totes les xerrades com ara avui i això, de tot ha de prens. Totalment, sí, sempre hi ha alguna cosa. Tot i que a mi la comunicació me la porten, perquè si no se m'escapava. Se m'escapa de les mans i no tinc temps de tantes coses. Sí, no, però també està bé. Bueno, ja en parlarem d'això, del tema de la comunicació, i això ja en parlarem. El tema de les webs. Hi ha diferents tipus de webs, hi ha webs més complicades, entre cometes, com podria ser un WordPress, que això requereix programació. Hi ha un altre tipus de web, que és Wix, que és més com un puzzle, és més fàcil d'utilitzar i és una bona eina per començar quan tens una pàgina web. O bé,
per quan tu mateix vas fent canvis i tu pots fer-los, aquests canvis. En WordPress és més complicat, has de tenir coneixements de web. I després hi ha el Shopify, que ja és una eina de ventes, o sigui, és una web de ventes. Sí que les altres tenen el que se'n diuen plugins de ventes i tu pots posar perquè aquestes webs tinguin opció de venda, que això es paga a part, i després tens Shopify, que és com més especialitzada. És el que deia, això, per exposar o no. A veure, tema de treball col·laboratiu. A veure, vaig a treure això, que si no... Ara no us veig, eh? Si algú vol dir alguna cosa, que parli. Si no, tu, Mont, m'ajudes. Sí, no pateixis. Vale. Això que us volia comentar. El tema és que és molt important que totes les accions de màrqueting i ventes estiguin alineades cap a una mateixa direcció. Igual que la persona que lidera un projecte i li porten, per exemple, a les xarxes, tingui el coneixement ple del que passa. No cada dia, potser, però sí que tingui coneixement de les coses que estan passant. Per què? Perquè al final és com el client percep que funciona el negoci. Hem de tenir clar diverses coses. Primer, quin és el perfil del nostre comprador? El que se'n diu actualment, i així en anglès, que sembla com més guai, es diu buyer persona, que és la persona que compra el meu producte. A nosaltres, per exemple, a YouRock, al principi ens va costar molt, però al final ja tenim persona que ens compra el nostre producte. Té nom, té cognom, té cara, sabem on viu, sabem a què es dedica, etc. O sigui, hem descrit a la persona exacta que compra el nostre producte. Per què? Perquè totes les accions que fem les farem dedicades a aquella persona. Que hi ha gent que, òbviament, no és una persona. Pot ser, per exemple, si és un negoci que inclou família, dius, no, casa rural, o un grup de gent, és descriure aquest grup de gent. Quines aficions té, què li agrada, del que jo tinc a prop o del que jo puc oferir, com ho venc, no? És molt important aquest perfil. Després, crear aquesta necessitat de compra del nostre producte. Trobar allò que és el nostre valor afegit. Que el tens claríssim, molt bé, que no el saps, el preguntes a algú. I vas preguntant fins que algú et digui exactament tu amb què ressaltes. O si hagués de descriure tots els negocis que s'assemblen al teu, perquè el teu és més especial que un altre. I inclús es pot fer servir aquesta persona que t'ha dit això per dir-li com tu pots potenciar encara més aquest valor afegit que tens. Per altra banda, hem de pensar una estratègia digital i no digital, però ha de ser la mateixa. Què requerirà aquesta estratègia? Primer de tot, saber què volem aconseguir. S'hauran de pensar tantes estratègies com objectius que proposem. Per exemple, diguem, nosaltres volem vendre molt. D'acord, això és un objectiu, però també volem tenir moltes visites a la web. Això és un altre objectiu i, per tant, hem de pensar una altra estratègia. Per altra banda, quan ens podem gastar en un inici i tenir clar que s'haurà d'invertir per aconseguir més? És a dir, jo ara invertiré €1, però quan aquest euro ja l'hagi aconseguit un altre cop, n'hauré d'invertir 3. I hauré d'anar fent així, sense parar, perquè si tu, un negoci, deixes d'estar a les xarxes actualment, és com si no existís. O sigui, deixa d'existir aquest negoci. Tinc una amiga que té un negoci de roba de nen petit. Ara mateix no pot perquè treballa d'una altra cosa, no publica, no ven. A la que publica una cosa, ja hi ha algú que diu, ostres, jo tinc una amiga que tindrà un bebè tal. Però si no publica, no ven, perquè si no estàs online, no existeixes. O sigui, sí que és veritat que offline tens més possibilitats, perquè mira, si estàs penjat en un cartell i algú just el veu, però ara la gent com que mira el mòbil, els cartells els veu poc, doncs potser algú se n'en recorda de tu. Però en general has d'estar a les xarxes i tots els objectius que tinguin han d'anar lligats a una estratègia. Tu no pots aconseguir, no pots pretendre vendre més i alhora això, estar com ho diria? Sí, vendre més i alhora estar superpresent a les xarxes si no marques dos objectius diferents. Per què? Perquè un és vull vendre el meu producte i l'altre és vull dedicar molt de temps perquè la gent sàpiga que existeixo. Són dos objectius diferents.
I després també s'ha de fer una estratègia on hi hagi totes les eines digitals que necessito, els proveïdors que necessito, si necessito formació, com bé ha dit, aquesta època de pandèmia ha anat molt bé per formar-nos, però no podem deixar de formar-nos, perquè l'era digital no para mai. O sigui, no para. Llavors és millor dir, mira, doncs jo m'especialitzo en fer servir l'Instagram molt bé i veure quines són les tendències actuals i em vaig mirant, també segueixo molts perfils i em vaig actualitzant amb això. Ja parlarem sobre les eines i les estratègies per cada eina, potser, per estar a l'ordre del dia. Però sí que és veritat que les estratègies requereixen temps, tant de plantejament com d'execució i alhora molt de temps. Això s'ha de tenir molt clar. Com també bé ha dit l'Ada, per exemple, ella porta tota la part de màrqueting d'un negoci. Però tu també has d'estar alerta de totes les estratègies que tens i segurament és això, marcar-te un objectiu marcar una estratègia per cada objectiu que tens i treballar-lo. No cal que sigui tot alhora. Vull dir, tu pots anar fent diferents estratègies a mesura que vas agafant el ritme. Ara parlarem de la calendarització, la col·laboració i la gestió del temps. Començarem per la col·laboració. Tothom sap quina és la diferència de treball en grup o treball en equip? Que la gent digui el que cregui, o per al xat o en veu alta. Si us atreviu a dir la diferència entre treball en grup i treball en equip. Un deu ser horitzontal, com tots els membres amb el mateix poder de decisió, i l'altre hi ha una figura en cap que pot delegar feines, pot motivar la resta de membres, però hi ha com una jerarquia, no? Bueno, més que enfocat per aquesta banda, que seria més el líder d'un grup o el líder d'un equip, ens hem de centrar en la forma de treballar. Aquestes dues formes de treballar són completament diferents. L'objectiu és el mateix, que és aconseguir alguna cosa. Mira, l'Ada diu, un equip està cohesionat. I el grup? Amb el grup tothom fa el mateix i amb l'equip cadascú fa la seva parcel·la, potser. No sé si van per aquí els tiros. Bueno... Al grup tothom treballa com per la seva feina, no? I sí, formes part d'un grup perquè al final potser estàs al mateix departament, no? Però un fa una feina, l'altre l'altra. En canvi, un equip té com aquella visió, no? Que en el sentit aquest cohesionat em referia a això, no? Que vas com cap a una mateixa línia tots alhora, inclús et pots, que t'ajuda realment, no? No és allò independència tot i formar part d'un mateix grup. No és aquesta idea que tinc jo. Exacte. Jo crec que també l'equip seria quan entre tots ens ho sentim nostre. I el grup per mi seria una miqueta que he de fer la feina i per tant som un grup de gent que estem treballant en una cosa en comú. També és molt important això, és molt important. O sigui, el sentit de pertinença en un grup i un equip. Jo amb lo personal, tot i que jo dic que soc autònoma, però porto moltes coses, però jo sempre dic que som un equip. Un sense l'altre no funcionaria. Totalment. Ara us posaré un vídeo sobre la diferència entre grup i equip. Espereu un moment, Aixequeu la mà, aquells que hagueu fet mai un treball individual. Jo sí. Aixequeu la mà, aquells que hagueu fet mai un treball en grup. Jo també. Però aixequeu la mà, aquells que hagueu fet mai un treball en equip. Ara ja no aixequem tant la mà. Aquí és on sorgeixen els dubtes. Quina diferència hi ha entre treballar en grup i treballar en equip? Quan treballes en grup, assoleixes el que necessites,
però no hi arriba a haver aquella connexió per a la perfecció. Per exemple, posem-nos en una situació real que segurament molts de vosaltres us hi haureu trobat alguna vegada. Us manen fer un treball, del qual el tema no us acaba de convèncer. I a més, els companys amb qui compartiu treball no són els que vosaltres haguéssiu escollit. A partir d'aquí és quan es creen rivalitats, mals ambients, opinions contradictòries que no arriben enlloc. Però bé, per anar ràpid, distribuïu la feina de qualsevol manera sense interessar-te massa el que farà el teu company. Què passa quan arriba l'hora de la veritat? Que ens trobem amb un treball més o menys semblant a això. Que no té ni cap ni peus. Una part no s'assembla amb l'altra. Ens adonem que dins d'un treball en grup hi ha diferents treballs individuals. I també alguna vegada ens haurem trobat en el típic grup que hi ha el que ho vol fer tot i el que no fa res. Doncs aprendre a treballar en equip és aprendre a equilibrar la balança. Per al que ho hagi de fer tot sempre, no hagi d'estirar del grup i no s'acabi cansant. I per al que el mai fa res, aprengui a col·laborar, a aportar els seus coneixements. Perquè és això treballar en equip. Treballar en equip és que tots els membres de l'equip estiguin disposats a col·laborar, a aportar els seus coneixements, a explotar el seu talent. I una vegada defineixes el teu talent, te n'adones de quin és el teu rol. I per a que m'entengueu una miqueta... Doncs és això. Queda aquest cavall, quan treballem en grup, que dius, bueno, cadascú ha fet el seu, ho posem en comú i dius, i ara què? Doncs no ho sé, ara hem de treballar en equip perquè això ha servit per res. Doncs exactament això és treballar en grup. Sí que és cert que hi ha moltes vegades que treballar en grup serveix. Si tothom sap exactament l'objectiu i és en un grup amb el que ja has treballat altres vegades, cadascú fa la seva part i surt un cavall preciós. Però sí que és veritat que normalment quan treballes per un objectiu comú és molt millor treballar en equip. Llavors, veurem exactament quines són les diferències. El grup, doncs el líder està centrat en la tasca, les responsabilitats són totalment individuals, el producte també és individual perquè no el consulto, jo vaig fent i ja un dia l'ajuntarem i a veure què passa. Els membres exerceixen determinades funcions o rols, que és el que ha dit abans, no sé qui perquè no li he vist la cara, però que ha dit que era com més horitzontal, diguéssim. Tenen un final objectiu o comú, això està claríssim, el que passa que cadascú ha fet la seva, i es discuteix, es decideix si algú proposa decidir alguna cosa i es deleguen les tasques. En canvi, treball en equip, el lideratge és compartit, i per tant l'objectiu final i el fet que surti bé també és compartit. Les relacions sí que són individuals, el que passa que sí que és veritat que tu pots compartir coses perquè al final treballes en equip. El resultat o producte és col·lectiu, es tenen en compte les habilitats o destreses complementàries que tingui cadascú, perquè si a mi se'm dona molt bé una cosa però també en sé fer una altra, doncs ajudaré qui no hagi pogut acabar la seva tasca i participaré també en el que necessiti. Hi ha un compromís amb el mateix objectiu o meta i es discuteix i es decideix, es treballa de forma conjunta. Per què parlem de tot aquest tema del treball col·laboratiu, la col·laboració i tot això? Doncs perquè tant la col·laboració com la calendarització com la gestió del temps són tres coses que si les tens en compte pot ser molt més productiu. Per nosaltres que fem formacions, sobretot de temes d'intel·ligència emocional aplicada a l'empresa, treballem moltíssim el tema del treball en equip, les reunions, la resiliència, com superar-la en grup, l'optimisme, o sigui, és superimportant. I és per això que una empresa, qualsevol negoci, és molt més productiu si treballa en equip. I això ho sabreu perquè la teoria ens la sabrem tots i la pràctica després tothom fa el que pot. Però bueno, és important anar-ho repetint perquè així tots en tenim consciència, no? Tema del calendari. Nosaltres us expliquem el tema de la calendarització com la portem a YouRock. És una idea. D'opcions n'hi ha moltíssimes, però és una forma de veure
què fa cadascú i la companyia com funciona. Per exemple, aquest és un exemple del mes d'abril. La Mont porta tot el tema de màrqueting i tots els posts que es fan, decideix els temes que es tractaran per actualitat, per serveis que hem fet, etc. Ella té una calendarització de tots els posts que ha de fer i llavors ho plasmen aquí. Què vol dir? Que si jo sé que, per exemple, el dia que vaig fer aquesta captura de pantalla, que era el dia 28, la Mont feia un post a xarxes socials del Josep, perquè nosaltres també li publiquem les coses al Josep, en el seu LinkedIn personal. Doncs, la Mont, nosaltres tenim un grup de WhatsApp que només és de coses de xarxes socials. Llavors, què fa ella? Publica el post i diu: noies, a tal hora surt aquest post. Per què? Perquè nosaltres fem interacció en aquest post. Què aconseguim amb això? Visualitzacions, igual que amb el tema del Google Maps, igual que amb moltes altres històries. L'Instagram, totes les xarxes, és una manera de que tots estem al dia del que s'ha penjat, perquè segurament el que hagi penjat la Mont és un article superinteressant d'alguna cosa actual, un post del blog que ha penjat a la pàgina web, doncs ara ens el posa aquí i és una manera d'accedir. Si jo ho comparteixo, encara arribo més gent. És una forma de coordinar-nos i de que encara que es pengi això a les xarxes socials del Josep, tots ho sapiguem. Què més hi pengem en aquest calendari? Doncs les formacions, en aquest cas, per exemple, que es fan des de YouRock i sobretot des del Zoom, que fem servir tots nosaltres, que és de pago, perquè com que fem formacions i molts cops ens coordinem i ens connectem més d'una persona, doncs per tenir clar que aquell Zoom està ocupat a aquesta hora. Així no s'ha de preguntar, no preguntes, algú està connectat? Perquè si algú està connectat no et contestarà, si està donant una formació té el mòbil apagat. Per exemple, aquí en el dia 23 veiem que la Mont va publicar la newsletter a les 12, a més, es va fer un post del blog i, a més era Sant Jordi i, per tant, es va publicar alguna cosa de Sant Jordi. Si tu tens una bona calendarització, segur que tots aquells que treballeu a departaments de màrqueting o que gestioneu vosaltres les xarxes, és bo tenir-ho tot calendaritzat. Estalvia molt de temps i alhora és treball col·laboratiu. I llavors, per exemple, us ensenyo el meu. El meu, el de la Mont, els personals, diguéssim. Aquí surt tot el que fem tots. Per exemple, aquí una de les nostres companyes, al dematí del dia 30, li feien una prova a la seva mare. A aquesta hora nosaltres no contactarem amb aquesta persona perquè ella ja ens està dient que té alguna cosa, llavors segurament és alguna cosa important en la que ella ja ens anuncia que està ausent. Per exemple, aquí ens diu no disponible, d'acord. Jo no sé quin dia vaig anar al fisio, aquí, vaig anar al fisio el dia 13, doncs també aviso que jo a les 4 estic al fisio, no cal que em truqueu perquè no respondré. També és una manera de que, si hem de fer una reunió, establim aquesta reunió el dia que puguem tots i tots tinguem un forat, perquè així el calendari busca un forat en què tots puguem reunir-nos i ens reunirem en aquell moment. Després és un tema de prioritzar, que això ja en parlarem també en aquesta sessió, de què és urgent i què és important. En principi, res és prou urgent com per posar-ho al mateix dia i haver de deixar el que estiguis fent per connectar-te, sinó que es poden buscar maneres d'organitzar-te el temps. Això és un exemple nostre de com fem servir el calendari. No sé si vosaltres feu servir calendari a la feina, si, per exemple, el calendari també és bo per dir, d'acord, doncs en el Google Maps, just aquest festiu o just aquest dia tanquem, doncs ho indiquem, ho posem i ens en recordem per aquest dia modificar-ho en el nostre horari. Digueu, vosaltres mateixos. No és una resposta, però no programeu xarxes socials al cap de setmana per alguna cosa o post del blog per alguna cosa en concret? Sí, això ja us explicarem en una altra sessió. El que fem nosaltres és ho posem en una aplicació que ens gestiona totes les xarxes socials. Per exemple, hi ha una de les companyes que el dilluns penja a una aplicació que es diu HotSuite, que és gratuïta, penja tots els posts i es programen a un dia i a una hora.
però sabem que aquest dia sortirà el post del Josep. Llavors, quan algú de nosaltres el veu, diu, ei, noies, ja està penjat. També és veritat que hi ha posts que es fan al dia. A veure què diu. Nosaltres no el fem servir. És cert que això ens perjudica. En aquest punt som un caos. Sí, ja passa. Nosaltres, quan no teníem aquests calendaris tan ben organitzats, és que el nostre jefe també... Després aquest concepte també el parlarem molt, però procrastina molt. I fa tot el que no s'ha de fer perquè és el que li agrada. Excels, calendaris, organitzar el Drive, tot això també ho fa. Quan té molta feina, fa això. Però sí que és veritat que el tema de les publicacions és totalment estratègic. Nosaltres, perquè treballem en el món laboral, i en el món laboral al cap de setmana no ens surten a compte penjar. Però sí que tenim posts que els pengem els caps de setmana. Per què? Perquè també és veritat que hi ha molta gent que el cap de setmana és el moment que mira les xarxes, també les laborals. Ho calendaritzeu aquí? O és casualitat que aquest mes d'abril no hi hagi cap post al cap de setmana? No, en general no publiquem al cap de setmana, nosaltres. Però perquè el nostre negoci no va tan enfocat a un client final com podria ser el vostre. Però llavors, programéssiu, sí que ho poseu al dia de publicació. Sí, perquè jo, per exemple, tinc el calendari en el mòbil i a mi en el mòbil em surt una notificació de totes les coses que tinc. Per exemple, ara el Josep comença una formació, doncs jo ja ho sé que comença una formació, llavors no li diré res fins que no l'acabi, miro l'hora que acaba i si ho necessito tal. Si hi ha una publicació a primera hora del matí em diu avui es publica una publicació. Si fos cap de setmana també em sortiria. Però aquesta aplicació va molt, molt bé. Sí que és veritat que al principi has de veure exactament si es publica bé, potser has d'editar el post, llavors és bo que t'apuntis una nota i diguis, bueno, alguna hora que puguis, i dir, per exemple, en aquest cas no se m'ha linkat bé l'arroba si he fet he nomenat algú, per exemple, o alguna cosa així, o, per exemple, el link m'ha quedat mal posat, o coses d'aquestes. Però llavors ja quan agafes el ritme, Mon, que superbé. Sí. Sí, va bé revisar-lo al principi, sobretot quan surt, està pendent, però sí. De fet, pots programar els de cap de setmana, els programes entre setmana i te n'oblides i estàs pendent d'atendre i de més. Sí. Ja ho explicaré més endavant com funciona aquesta aplicació per si els hi ajuda. La Mona es farà això, una sessió que també parlarà molt bé del HotSuite i ja veureu com és molt pràctica. Aquesta primera sessió que fem avui és molt general i sobretot parlar de més aviat com a temes de gestió. Llavors ja en les següents sessions entrarem una mica més en detall, ja ho veureu. Tema de calendari, algú vol comentar alguna cosa més? Sí, una coseta. Aquí els diferents colors que apliqueu, que és per les persones que ho han editat o per la tipologia d'acte o el que es fa? Cadascú té un color. Jo, per exemple, tinc el rosa, els poses tu, la Carme em fa pensar més al lila i la Mona fa pensar més al verd. YouRock, perquè com que el logo és blau, doncs he posat YouRock. Llavors, sí que és veritat que aquest de la sala de Zoom està verd, però també l'hagués posat blau. I és una forma molt més visual de veure-ho. Si ho fas no us he posat aquí, però la visualització per dia et queda tota ordenada per colors. Llavors, no has de fer tant esforç si l'únic que tu vols veure és quan està ocupada aquella persona, et queda la franja d'un color i ja veus la franja que està en blanc per poder-hi contactar. Jo anava a compartir la meva experiència. Nosaltres treballàvem així, amb un munt d'Excels i tot. Llavors, l'eina que utilitzàvem era Asana, que es basa també en la calendarització. Llavors anàvem com tots superafinats perquè tens... Jo tenia totes les tasques, podia dir el dia tal de desembre sé la feina que he de fer, perquè és que al final ja vas amb tot, no? Què passa? Ens trobem amb la situació aquesta del Covid, jo entro a treballar amb un ERTE parcial, és a dir, solament estic pels matins, llavors comencem a treballar amb tot urgència, tot prioritari, tot és per ja, no? El que deies que vosaltres no treballeu amb res per avui, doncs en el meu cas sí, no? I és una cosa que hem estat parlant, fa uns dies ho vam estar parlant justament amb el meu cap, no? Jo li deia, així no podem treballar perquè estàvem treballant de forma molt àgil, que et permet visualitzar tota la setmana
pel tipus de tasques que fem nosaltres, en aquest cas, i dius, ostres, doncs mira, és que el dilluns el tinc molt ple de segons què, puc gestionar-me la setmana d'una altra forma. I llavors, mentalment, et dona més la sensació de dir, vale, m'he organitzat bé, soc productiu, me sento bé, he acabat el dia bé, o de dir, ostres, doncs no m'ha donat temps, però bueno, t'organitzes. En canvi, de l'altra forma és el que jo dic sempre de bolita de hàmster, no? Estàs tot el dia i sempre és sensació de que no dones l'abast, que tens una llista de tasques que no acabes mai i aquesta sensació crec que desgasta molt, no? Llavors el tema del calendari, bueno, ja et dic, hem tornat al calendari, jo li he dit al meu jefe, m'és igual internament, o sigui, jo necessito això i he tornat a això, als colorets, a l'organització aquesta que, bueno, crec que... També, perdona, Paula, sí que és cert que jo faig una programació setmanal, però, per exemple, si ens surt altra feina més urgent, jo de cop i volta agafo el post del bloc d'avui i el moca demà. Sí, ho parlem amb el món, ja ho parlarem això, però hi ha prioritats, vull dir, hem d'estar tot arreu, el que us estem explicant és perfecte, però no és el món de Yupi, i hi ha vegades que apareixen necessitats bàsiques i no pots estar per penjar un post a Instagram, perquè saps què et vull dir? O sigui que al final... Això ho parlarem, però sí que és veritat que, per exemple, hi ha dies que amb la Mont diguem, mira, ens va passar un problema, vam tenir un problema amb la web, vam fer un llançament de serveis, vam enviar-ho, tenim 1.000 contactes i la web va petar. I nosaltres havíem enviat a 1.000 contactes, havia sigut la newsletter que més gent havia llegit i va petar. Llavors vam dir, mira, no passa res, tot el que teníem programat era redirigit a la web. Llavors no podíem redirigir ningú a la web i no redirigir ningú a la web significa el mateix, no existeixes. Bé, doncs, escolta'm, pensem una altra estratègia. Llavors en vam pensar una altra, vam redirigir més a la gent al correu electrònic, a les xarxes socials, que contactessin amb nosaltres per allà i tal, i la veritat és que al final no va ser tan desastre, però clar, òbviament has de prendre una decisió i això era urgent, perquè dius, home, doncs tot el que tinc programat al HotSuite, doncs més val que no surti, perquè com surti, arribarà a la web i la gent dirà, doncs quina web, que aquesta web no es carrega, aquesta web no funciona, aquest link no va. Llavors és el fet de dir, bueno, reestructurem-ho, també ja en parlarem, però també s'ha de fer, hi ha un tema de gestió del temps i de delegació amb tasques que també és important tenir-lo en compte. Que sabem tots que hi ha molts canvis i que tot és molt ràpid i que tot costa molt. El tema és tenir clar els conceptes i tenir clar el que està bé fer, o sigui, el que està bé fer i tenir en compte i poder calendaritzar-te les coses i tenir una organització. Que després el teu dia és més caòtic? Segur, el meu també ho és. O sigui, això està claríssim. Jo aquí no em poso tot el que faig. O sigui, el que faig ho tinc en una agenda i vaig fent, no? Però sí que és veritat que coses que sobretot impliquen a tota l'organització, si tinc reunions amb clients o el que sigui, doncs això sí que ho calendaritzo perquè l'equip ho sàpiga. Ara bé, coses que, si jo estic fent una tasca, per exemple, m'estic preparant aquesta presentació, qualsevol persona em pot dir, Paula, et pots connectar un moment, no hi ha cap problema, a menys que no vagi a últim moment, que no és el cas, però en general portem la feina bastant al dia. Sí que és veritat que a vegades tanquem moltíssimes coses i no arribem, llavors tot és urgent. Ja passa també, però bueno, si ho calendaritzes almenys tot l'equip sap que estàs molt ocupat i que en aquell moment no es pot contactar amb tu perquè no tens vida personal, ni social, ni res, perquè només estàs fent el que has d'acabar. Això també passa, que a casa l'herrero cuchara de palo. Home, estàvem fent aquesta presentació i jo no tenia temps de res i dic, tindrà tela aquí fent la presentació de gestió del temps i que jo no tingui ni temps per organitzar-me. Passa també. Però bueno, si queden clares les coses ja és suficient. Doncs el que deia, a mi si queden tasques pendents perquè jo ho calendaritzo tot, però no m'he organitzat prou. Doncs bueno, hi ha un tema de gestió del temps i hi ha un tema de delegació. Sempre que es pugui, s'intentarà fer una d'aquestes dues coses. Llavors, fins aquí. Algú vol comentar alguna cosa? Que digui, mira, m'he quedat amb això. A veure què més posen per aquí. L'app que programa HotSuite, sí, el HotSuite. Sí, han preguntat com s'escrivia HotSuite, sí. No sé, algú té alguna cosa més que vulgui compartir? Per exemple, aquí abans he vist també gent que parlava de donar resposta a les ressenyes, que no li hagi contestat,
Per exemple, la Sílvia deia, nosaltres tenim WordPress i el programador ens ha volcat a Shopify. És una molt bona web, també. És molt més en temes de ventes, sí. Quanta gent sou al vostre equip de YouRock? L'equip de YouRock principalment som 4. Col·laboradors en tenim potser 20 a 25. El nostre equip, us explico una mica el que fem perquè tingueu una mica la idea de com ens hem repartit les coses. YouRock va començar sent una companyia que tots ho fèiem tot, perquè érem 4, necessitàvem aconseguir clients. Llavors, boca a orella, tothom per la seva banda, enviant mails a 1.500 bases de dades diferents que teníem, etc. Fins que vam decidir que cadascú havia de fer alguna cosa, però no va ser una decisió del Josep de dir, mira, tu fas això, tu fas això, tu fas això, sinó que cadascú ho va anar derivant a el que se li dona millor. O sigui, van fer totalment treball en equip. Doncs jo se'm dona bé vendre, se'm dona bé explicar coses, se'm dona bé parlar, doncs jo em vaig dedicar molt més a la part de ventes. A la Mont, doncs tot el que és xarxes socials, el que és fer estratègia de màrqueting, el que és publicar, pensar, creativitat, doncs la Mont. La Carme, per altra banda, és una persona molt metòdica, ho demana tot sempre perfecte, l'arxiu amb el número de no sé què, tot així. Doncs la Carme porta tota la part més de gestió comptable, de recursos humans nostre, per exemple, nòmines, etc. I és amb qui parla amb proveïdors que per nosaltres són essencials en la nostra activitat. Llavors, clar, són pocs. Sí que és veritat que si tu ja tens molt ben calendaritzat i molt ben organitzat tot el que fas des de zero, o sigui, des que sou pocs, a mesura que va entrant la gent, és molt més fàcil que aquesta gent s'acopli a la manera de treballar que tinguis. En general, ningú no et dirà, no, jo això al calendari no ho penso posar. Si l'equip ho està fent així, a menys que no sigui una persona molt despistada, ningú es negarà a fer-ho perquè sí. No sé si la persona que m'ha preguntat això era per alguna cosa en concret. Era... la Mireia Sans. Està por ahí? No sé. A veure, potser no pot escriure. Sí, diu que sí. A veure què diu. Algú més vol dir alguna cosa, de moment? Bueno, dintre del silenci que hi ha, jo suposo que, clar, no us conec qui esteu aquí, però suposo que una cosa és la restauració, que no és que improvisem, perquè no podem improvisar, però sí que és veritat que quan comences el dia no saps mai com s'acabarà. Hi ha feines que sí que pots organitzar d'una altra manera. L'agenda, clar, en quant a reserves, en quant a el que has de comprar i tot això ho tens al dia. Ara, el dia a dia et va marcant, això també és veritat. Per tant, no és un caos meu, però sí que has de saber improvisar. No ve malament entenir. Sí, no, d'això n'has de saber segur perquè et poden sortir coses per tot arreu. 2 i 2 no són 4. No, exacte, i això ho hem de tenir claríssim. El que sí que és veritat que hem de tenir clares les eines que hem de fer servir, ja no només digitals, de totes, per poder afrontar tot el que pugui venir. És a dir, si jo necessito alguna cosa, saber a on puc recórrer, no? A veure, la Clara diu, a mi no m'ha quedat gaire clar el que ha explicat la noia que utilitzava la Sana i que ara ja no, ho sento, però m'he perdut. Si ens ho vols tornar a explicar? Sí, el problema va ser la situació del Covid, que va fer que durant un temps vaig estar jo personalment en ERTE i llavors al reincorporar-me jo i part de l'equip del departament estem en ERTE parcial. Què passa? Menys hores, llavors en comptes de poder assumir totes les tasques que estàvem assumint, vam dir, comencem a treballar amb prioritats. Què passa? Aquestes prioritats són gairebé sempre i totes aquestes gestions potser més de manteniment o que passaven en un segon terme es van començar a perdre, no? I això fa que acabes treballant d'una forma
molt contrari a el que estàvem veient del calendari, que òbviament, com comentaven elles, sempre surten imprevistos, però hem tornat, o sigui, jo he tornat a l'Asana. També ens ha influenciat molt el treballar amb un proveïdor amb el qual, és una altra empresa, però treballes a diari. Llavors hem començat a treballar amb Trello, però Trello, com la base són tasques i no calendari, això ha generat una miqueta aquest canvi d'organització. I ha sigut aquest el motiu, però que hem tornat al calendari i jo personalment agraeixo mentalment la feina com es porta i s'organitza. De res. I la Mireia? Hola, què tal? Com esteu? Em sentiu bé? Sí. Fantàstic. Doncs això de gestionar el temps, delegar, són molt importants aquestes tasques. El que sí que m'agradaria preguntar-vos és si, a part de Trello, podeu recomanar alguns altres programes, algunes altres aplicacions per tal que ens puguem gestionar millor el tema del calendari. Una cosa és el calendari i l'altra és totes les tasques que s'han de realitzar i com es poden anar dividint per tot l'equip. Mira, d'això en parlarem en calma. Quina sessió és, Mont? Crec que és la meva, la del dijous. Sí, la gestió del temps, sí. Més en calma, però t'expliquem, jo almenys ara t'explico des de l'experiència. Amb la Mont i el Josep hi havíem treballat a altres empreses tecnològiques i al final una de les coses que va molt bé és el calendari, o sigui, el Trello va molt bé i tot el que s'assembli al Trello funciona molt bé. Al final, tot el que és el Canva i com està organitzat és perfecte. Però a nosaltres el que ens anava molt bé és la pissarra de tota la vida. Sí que és veritat que no és una eina tecnològica, no, però funciona bé. Per què? Perquè si tu la poses a un lloc que es vegi, que quedin clares les tasques i com s'han dividit, sempre pots borrar i tornar a començar. Però sí que és veritat que és una molt bona eina. A part, depèn de com la fas servir, perquè si és una eina com un Trello, que tothom pot moure coses, hi ha un dia que no saps qui t'ha mogut res, ni com ho has de fer, ni quina era la tasca principal, si aquesta tasca principal l'hem dividit en 500 i quines aquestes de les 500 que hem dividit és la que em toca fer a mi. Nosaltres hem fet servir Trello molt de temps i ens ha funcionat molt bé. Jo no en conec cap més, no sé, Mont, si tu en saps alguna més. Les busquem, demà te les dic, per segur que... Sí, i més que res, que si no ens mengem la sessió del dimecres o dijous. Sí, que si no esteu apuntats us apunteu i en parlarem. Sí. Perdona, jo anava a dir que si vols, Mireia, dona-li una ullada a Asana, mira tu i ja veuràs que permet fer això. El treball en equip, el crear subtasques i tal, però que jo, si s'ha de mirar, però et recomano que li donguis una ullada, com a calendari, com a funció. A veure... Sí, mira, també hi ha gent que parla de l'Asana. Pregunten si és gratuïta. Sí. Sí, Trello també fins que vols portar X projectes. El tema és això, que et demanen... Això com totes les aplicacions, HotSuite igual. Té opció de pagament. Totes aquestes aplicacions són gratis fins que necessites un nivell de gestió molt més alta. És freemium, diu l'Ada. Molt bé. Doncs si voleu, comencem. No sé si algú té alguna cosa més a dir. Queden 15 minuts. Jo volia que m'expliquéssiu una mica també d'aquí ara de cara a les pròximes sessions, que això ens aniria bé. Si no, continuem, no hi ha cap problema. Però com ha sigut el vostre canvi a nivell digital pre- i postpandèmia en el vostre negoci? No tant a nivell personal, perquè potser teníeu un Instagram i ja el fèieu servir, però com us ha servit ja no només de dir, em poso les piles i
aprenc a gestionar-ho tot, sinó amb per exemple, com ha tingut resposta el client davant de les eines digitals a les que heu après a fer servir o heu començat a fer servir. No sé, llenço moltes preguntes, però a veure si em Jo, podeu... en el meu cas, que soc forner, Sí? i que no és una empresa, vull dir, això del Google Calendar, això no ho fem servir, perquè és una forma de gestió diferent en funció de les comandes que tenim i he d'intuir en funció del temps que fa, per exemple, si hi ha pluja, doncs si vendré més o menys. Normalment quan plou vens menys. Però el que he descobert és que quan jo penjo un vídeo d'un croissant, per exemple, o del panettone o qualsevol cosa que faig, la gent tinc molta més demanda perquè la gent vol provar allò que veu. El problema que com que ja n'hi ha après, per exemple, ara ve a fer uns croissants i el proveïdor de la mantega per fer els croissants laminats m'ha fallat. He hagut d'anar a la canonja a buscar-ho. Clar, ara m'adono compte que abans de penjar un vídeo, primer tinc tots els ingredients els tocats i de més, perquè si tinc una demanda la pugui subministrar. I això m'ha passat aquesta setmana. M'ha fallat, divendres no m'han portat la mantega, doncs avui he hagut d'anar a la canonja a buscar-la. Ja hauria d'estar fent croissants. I dic, hòstia, que semblen tonteries, no? Però llavors queda malament. Perquè clar, dic, no, com que els faig jo, no els compro fet, dic, hòstia, no tinc la mantega. I l'altre pensa, collons, sí que estàs organitzat. I no ha sigut culpa meva, ha sigut el proveïdor, ja estic tocant la cresta. Però el que veig és que la gent li agrada com ho elabores, llavors, al sol fet d'elaborar-ho, la gent veu que no fas trampa i després que ho volen provar. Això amb el panettone, amb el pa de Sant Jordi, amb el croissant. D'això en parlarem amb mi a la tercera sessió, que és la setmana que ve, de tot el tema aquest, perquè nosaltres vam mirar, ens van passar també què era els dubtes en relació al vostre projecte i al món digital, i sortien coses com l'estratègia digital, com aconseguir que et vegin i millorar la presència, com convèncer que et comprin, com arribar a resultats. De tot això en parlarem a la pròxima sessió que fareu amb mi, amb la de la Mont també, però a mi és com m'ho he preparat per parlar-ho molt específicament i perquè puguem treballar-ho, que tothom qui tingui alguna cosa a dir, doncs ho pugui dir i ho puguem resoldre entre tots. Però sí que és veritat que ara, per exemple, la Sílvia diu: nosaltres el canal de venda que més ens funciona, a part de la venda directa, és el grup de clients de WhatsApp. Cada setmana pengem un llistat de productes, preus, ofertes, i és la que ens funciona millor. Més i tot que la web. És cert que moltes vegades la web s'ha de revisar, o sigui, s'ha de fer una revisió que inclús ho podeu demanar als vostres clients, que no us faci vergonya. Ara mateix, la tendència més top a xarxes socials que ho hem vist nosaltres, l'estem aplicant i realment funciona, és com el que explica el nostre company, o sigui, és el més real i el més experiencial possible. O sigui, com ets tu? YouRock és això que veieu. Per molt que nosaltres a vegades fem formacions a empreses molt top i multinacionals, YouRock és així. Què vol dir això? Que el client que ens torna a contractar, ens contracta perquè som així, som reals nosaltres, no ens amaguem darrere d'uns posts super ben presentats i tal. Som així, pengem fotos divertides, pengem posts divertits, parlem un idioma que parla tothom, i inclús ara que hi ha el TikTok, doncs els vídeos porten moltíssima experiència. Què passa al WhatsApp? El WhatsApp és directe, al WhatsApp tu tens un d'això de clients. Qui vol alguna cosa ja el tens. També parlarem, molt important, a la pròxima sessió, de com començar un procés de venda. El principal és tenir informació sobre els nostres possibles clients per poder contactar amb ells. Llavors, en aquest cas, el WhatsApp és perfecte. A més, és el client final, que segurament al final l'arribada de gent és superfàcil que el client et compri, no? I què passa? Que a vegades la web doncs no tenim per vendre directament. Llavors, què passa? Aquí podem perdre clientela, perquè si el client no troba, no sap i li és complicat vendre al final, no ens compra. Per WhatsApp? Fàcil, molt bé, Sílvia. Això és molt bona idea. Jo, per exemple, estic aquí a Girona, també hi ha uns que tenen mercat, que també ho envien per WhatsApp, i jo faig les comandes per WhatsApp i el carnisser també. Sí, el carnisser del meu poble s'hi ha posat amb això i li funciona molt bé. De ben per WhatsApp, paga una empresa que li cobra un petit cost per fer-li la gestió de la venda, te posen les fotos amb el preu i llavors
tu li envies un WhatsApp i ell rep la comanda d'Andreu Sanz, ens vull una llenguissa i em diu que li funciona. Sí. I a mi el que et diuen a les xarxes és que tinc que sortir jo, no el producte. Bueno, jo el producte, però sobretot jo, la meva cara, perquè el meu fort de pas és la meva cara. Però perquè al final, en el teu cas, ets tu el producte. Ets tu el producte de la xarxa social que tu portes, ets tu el producte. La gent et vol veure tu fent coses, que ja ens el passaràs l'Instagram, posa'ns-el aquí en el xat i així ja et veurem fent croissants. Però sí, és veritat, s'ha de trobar l'estratègia. No totes les empreses poden fer servir la mateixa estratègia. Si tu ets artesà, ara mateix el que està a l'ordre del dia és fer vídeos de com fas els teus productes, ensenyar on treballes, ensenyar qui ets. Inclús hi ha gent que ensenya qui és la seva família i et contextualitza perquè entenguis per què aquell negoci funciona així. Amb masies rurals i tot això, doncs, ostres, ensenyar les estàncies, explicar les olors, fer un vídeo de tu passejant-te i explicant coses. Si un dia uns clients van a fer una ruta en bici, si graven, publicar aquesta ruta, no? Etcètera. Llavors, sí que és veritat que diu la Regina, jo lo que pasa es que todavía no he hecho la casa rural y la están haciendo ahora. La estan construint, imagino. Bueno, però, per exemple, una idea, una estratègia de venda, que és explicar el procés, com serà aquest lloc... Nosaltres estem en aquesta situació exacta, estem en procés de construint el que serà la casa rural i quan vam començar a explicar-ho i quan ens vam vendre, vam explicar la nostra història, tot el projecte que teníem endavant, va ser quan vam tenir un boom de seguidors a les xarxes impressionant i de gent que no eren propers, és a dir, que no eren amics ni famílies nostres, sinó que era gent que no coneixíem de res i que s'interessaven pel nostre projecte. I és des que vam poder explicar no el nostre dia a dia, però tot el procés de construcció. Doncs avui estan construint aquesta paret, ens ha passat això, ens ha passat allò altre, i ha sigut el canvi absolut de la nostra xarxa. Totalment. És que al final, ara mateix, la gent és que empatitza moltíssim. O sigui, la gent vol veure les coses reals. Tothom sap que les xarxes socials, si tu comences a seguir gent influent, al final ja està contractat per marques, al final és la nova publicitat. L'online és la nova publicitat. Ja no és la tele, són les xarxes socials. I al final la gent què vol veure? Coses reals, com la gent fa les coses, i més en un món com en el que treballeu vosaltres. En els restaurants, doncs, exactament igual, o sigui, el dia a dia del restaurant. Per què? Perquè al final et fa empatitzar moltíssim amb el que és el negoci. Llavors, quan el client hi va, ja el té conegut, ja el té arrelat, ja sap com és, inclús pot conèixer la gent i pot dir «Ei, que tu sempre surts a l'Instagram», per exemple, i vosaltres igual, segur que la que obriu la casa rural tindreu moltíssima gent ja amb reserva. Perquè al final la gent ha creat una expectativa, vosaltres heu creat una expectativa, vosaltres sou també el producte. Sí, de fet, un dia ens vam trobar, estàvem per la muntanya i ens vam trobar un noi que no el coneixíem de res, però que ell sí que ens coneixia per les xarxes i havia vist el nostre vídeo, la nostra història i que estava superil·lusionat i que ens deia sí, no, a la que obriu voldrem venir i us volem conèixer perquè ens heu agradat molt i ens vam quedar de pedra de dir, ostres, no coneixem de res aquest paio i ell sap la nostra vida i sap com ens diem i sap tot de nosaltres. Estem parlant amb dos influencers, Sí, tenim aquí dos influencers que ens per la muntanya. Volem l'Instagram, volem que ens digueu on està. Casa Bernat d'Isil, Casa Bernat /Isil. Vale. Ara l'escriurem. No, el cas és això, vas fent xup-xup, nosaltres encara no hem començat en si el negoci i el anar treballant les xarxes, que l'hem de cuidar encara molt més i avui ho estem aprenent encara més, ja tenim com llista d'espera. Molta gent ens diu, nosaltres ja va, que ja es pot, i dius, no, encara no. El que és molt interessant és que és això, vull dir que ara heu aconseguit una resposta i que aquesta resposta no decaigui, que quan torneu a començar penseu en noves, és el que us he dit abans,
si teniu objectius, doncs noves estratègies, de dir, vale, doncs mira, ja quan es comenci a apropar el dia, doncs activitats que puguem fer, no ho sé, perquè clar, no he vist el vostre Instagram, però vosaltres què fareu? Si ve gent, és pet friendly, no és pet friendly, poden anar fills, no? Per què sí, per què no? Què tinc a la vora? On està? On es localitza? Al nord del Pallars, sobre Esterri d'Àneu, doncs al següent poble. Vale. Doncs és això, vull dir que intentar que no decaigui aquesta expectació que heu creat i que segur que serà exactament igual, però el fet que pugueu tenir gent sempre, estar al dia amb tot el tema del Covid, estar al dia amb totes les activitats. El pròxim dia, la setmana que ve, a la tercera sessió, jo també us explicaré tot el tema de com aconseguir clients. Hi ha moltes maneres i és el que us he explicat. Sobretot, una cosa que heu de fer claríssimament quan us vulgueu exposar al públic és saber qui és el vostre públic, exactament, com us he dit. Ara riureu, però el nostre públic objectiu és una dona que tingui uns 45-50 anys, que es digui Vanessa, perquè totes les directores de recursos humans es diuen Vanessa, no sé per què, que visqui generalment a les afores de Barcelona. Nosaltres sobretot treballem a Catalunya, però el perfil que més o menys hem fet, que visqui això a les afores de Barcelona, et podria dir, no sé, un Sant Cugat, unes Esplugues, així de fora, amb criatures, potser 2 fills o així, que li agrada, que és molt emocional, que ha estudiat moltíssim, que ha arribat al seu lloc de feina perquè s'ho ha treballat molt i que és una persona que lluita molt per sobretot tota la part d'intel·ligència emocional i tal a l'empresa, que la part tècnica ella pensa que la gent ja fan una bona selecció i que pensa que la gent que entra a la companyia ja val. Aquesta és la nostra persona a qui venem. Llavors, tot el que fem és dirigit a la Vanessa. Tot. Llavors, què fem? Missatge inclusiu, amb llenguatge inclusiu. Sempre tenim present a la dona quan fem els posts. I la Mona amb això des del primer dia. O sigui, la Vanessa és la Vanessa, doncs el missatge inclusiu és importantíssim. A l'horari en el que publiquem, doncs en l'horari en el que aquesta persona veurà aquesta publicació. Quines fotos fem servir? Doncs fotos divertides, fotos que cridin l'atenció. El llenguatge és divertit, és formal, però és divertit. No sé si vosaltres em podríeu dir qui creieu que és el vostre... O sigui, si haguéssiu de posar nom i cognom, qui és la persona que us compra? O el grup de persones, esclar, de dir, bueno, doncs és una família que ve de no sé on... No sé si algú es mulla, va. Que és bo pensar-hi, us ho dic de debò. Jo tinc una botiga online de joguines, que no faig jo, és una botiga, i jo, són joguines educatives, de fusta, i jo podria dir que són sobretot dones, més d'un 80% de les persones que compren són dones, d'entre 35 i 40 anys, amb canalla petits, i molt interessats en l'educació dels fills, l'educació activa, respectuosa, joguines respectuoses, més o menys això, no? Molt bé. Home, doncs al final ja és un perfil. El que sí que us posaré de deures, ja no per la setmana que ve, demà parlarem de gestió del temps i de delegar. Parlarem bastant detingudament i sí que comentarem casos en particular. I després sí que per la setmana que ve, qui estigui apuntada a la tercera sessió, que és la de comunicació 2.0, sí, no? Es diu així, sí, comunicació 2.0, sí que vull que em porteu el vostre buyer persona, és a dir, la persona que compra el vostre servei o el vostre producte. Bueno, qui no tingui ganes no passa res, tampoc obligaré, però és bo, així us poso uns deures i així els teniu fets per la setmana que ve. I després, per demà, doncs, com que ja són les 7, ho deixarem aquí, però parlarem d'això, sobretot de la gestió del temps i de la delegació.
Us sembla? En el meu cas és una mica estrany perquè jo conec el meu client de cada dia, va bé a la botiga. Bueno, però... I el saludo. Bueno, doncs un d'aquests... Espera, i no puc vendre per internet perquè el meu producte és perible. Jo quan t'arriba a casa està sec. És un problema que tinc. Només te puc vendre un panetone, la resta no te la puc vendre. Bueno, però segur que trobes aquella persona a la que dirigir-te a xarxes. I si no, més o menys, el que és el teu perfil, si és, per exemple, una persona de poble, si ve d'algun altre lloc expressament... No, tinc consultes amb el tema del pa d'espelta, que la gent s'ha fot un cacau, amb el tema del gluten sense gluten, intoleràncies, amb això sí que veig un filon. Perquè ara la gent està obsessionada amb això i no diferencia dels blats antics, ni del tema de nutrició, ni del que és una intolerància. Tot això ho pots explicar perfectament a xarxes, amb un vídeo i ho expliques. Ja veuràs tu el que et pujaran a les visualitzacions. Ho he fet una vegada, però després me torno com un metge que tinc que contestar 500 preguntes i això em fa mirar la mano. Sempre has de dir que tu metge no ets, que tu això ho fas perquè d'això, però que no ets metge. Que si algú té algun dubte, que li pregunti al metge. Ja veuràs el metge del cap lo content que estarà. Els contesto per Instagram a vegades amb àudios i m'ho agraeixen moltíssim, eh? Veus? Però així fidelitzes el client. I si no, algú que algun dia vagi a petar al teu poble vindrà a comprar-te pa a tu i ho dirà més gent. Sí. Bueno, a la nutricionista li s'ha salvat el cul amb el tema del pa d'espelta, amb les farines ecològiques i les fermentacions llargues perquè els endins tallen i tinc aquesta clientela. Qui va a la nutricionista doncs m'he buscat per a mi. Veus? Tampoc no durem massa, perquè aquí a Girona també tenim la Puntual, però, per exemple, el sistema de venda és més complicat. Però sí, al final és això. Aquí diu, Juan José diu, en el caso de un hotel es complicado porque los clientes son muy plurales y vienen de zonas muy diversas. Influye la temporada. Sí, però igualment tu pots fer que el client fidelitzi amb tu, perquè així a la que obris tornarà a estar a l'ordre del dia. És a dir, tu has de generar contingut quan tinguis gent perquè després, quan no en tinguis, puguis publicar tot allò que vulguis. Inclús ser molt creatiu i pensar en coses que li pot interessar al teu perfil, perquè si tu saps com es diu la persona que et compra i té nom, cognom i saps el que fa, no només publicaràs en un moment, per exemple, quan aquella persona, o sigui, quan és temporada alta, sinó que pots publicar sempre i sempre publicaràs coses que a ell li interessin. I llavors et seguirà i no et perdrà de vista, no desapareixeràs a xarxes i no desapareixeràs com de la zona de compra, diguéssim. Mira, l'Ada diu, als hotels de la cadena on treballo tenim els clients molt cars. Molt interessant tot això. País, edat i sexe, sobretot noies, i ho reflexem amb les imatges de noies perquè es sentin més identificades. És molt important això. Adeu a tothom qui vulgui marxar, que ja són les 7. Jo el que et deia, Paula, és una mica que és una mica complicat perquè és molt tipus de gent el que veu en un hotel. A veure, tens jubilats, tens gent jove que venen a esquiar, que venen a fer muntanya, tens famílies, llavors és un públic divers. Sí, però mira, com diu l'Ada, o sigui, al final, tu quan fas servir una xarxa, i no tens per què fer servir el mateix llenguatge ni fer servir els mateixos posts per les mateixes xarxes. Adéu a tothom, que hi vulgui marxar, adéu, que ja veig que us esteu despedint. Sinó que el fet és que tu busquis un perfil i et dediquis a treballar aquell perfil. Per què? Perquè és un perfil que mirarà Instagram, per exemple. El Facebook és una eina que la fa servir gent que ha quedat com desfasada de l'Instagram. És gent que ja fa temps que està a les xarxes però que potser no s'ha actualitzat suficient. Doncs Facebook és molt clar per gent una mica més gran, gent amb famílies, etc. L'Instagram, per exemple, és molt bo per gent jove, gent aventurera, gent que va a la muntanya, gent que busca rutes. A la pròxima sessió de la setmana que ve us ensenyaré exemples de webs que fan coses per atraure dintre d'un perfil. És a dir, ja sabem que hi va gent de tot arreu, però, per exemple, l'Ada diu fan servir sobretot el llenguatge inclusiu amb les noies, perquè sí que és veritat que són molt consumidores. Generalment les dones, encara que ara el que diré, bueno,
però és així, si tu mires estadístiques és així, és la persona que organitza les vacances, que fa la reserva, que gestiona què es farà aquell cap de setmana, etc. No sempre és així, no, òbviament que no, però si tu mires estadístiques d'una pàgina web, una pàgina d'Instagram, l'edat i el sexe de gent que consumeix, normalment és una dona d'uns entre, no sé, 25 i 40 anys. Que també en trobes de 18, sí, però depèn del que tu facis. També depèn del preu de l'hotel, depèn del que tinguis a prop per oferir, si són rutes, etc. És més que res, jo us ho dic, perquè si has de fer alguna acció, sàpigues com fer-ho i almenys t'asseguris que arribes a un públic. ¿Sabes qué voy a decirte? Sí, yo lo entiendo, ¿eh? Lo que pasa, ya te digo, la historia, decía, a un jubilado, ¿en qué red social te diriges? Por ejemplo. No busques ir a que un jubilado te compre tu producto por Instagram ni por nada. No vagis al jubilat, ves al perfil, ves a la família, ves als nois joves que aniran d'excursió. No, potser s'ha de buscar al final el hijo del jubilado, vamos a decirlo así, porque aquí hay épocas que, por ejemplo, dices, oye, hay una serie de gente jubilada que se mueve, además tienen una ventaja, que se mueven durante épocas de temporadas bajas, por ejemplo. O contacte amb l'inserso. Sí, això ja tenim, però com parlem de xarxes socials és diferent. Nosaltres ja tenim contractes amb gent que ven jubilats, però com estem parlant de xarxes socials és diferent. Llavors, també s'ha d'arribar. Jo penso també que és una mica la manera d'arribar és també a través dels fills, de la família. Exacte, si tu dius, mira, és que el consumidor que a mi em compra és aquest, però potser no compra per ell, potser compra per altres, potser compra per regalar, potser compra perquè diu, mira, doncs tenim aquesta experiència per poder oferir el cap de setmana i potser és aquesta persona que et compra per oferir aquesta experiència. No sé, tu intenta preparar-ho i el pròxim dia ens ho revisem. A la setmana que ve ens ho revisem. Vale. Molt bé. No sé si algú més vol dir alguna cosa. Sí que teniu la mà aixecada, vosaltres és que no la podeu baixar, no? Vale. Doncs res, ens despedim i ens veiem demà un altre cop. Molt bé, moltes gràcies a tothom. Adéu, gràcies a tots. Moltes gràcies a qui i assistents. Vinga. Adéu, fins demà.